La principal funció del nostre gabinet psicopedagògic és tenir cura de la salut emocional de tota la comunitat educativa. La nostra principal funció és assessorar el professorat perquè pugui fer l'acompanyament emocional de l'alumnat. Per nosaltres és molt important que cada criatura que entra per la porta note la nostra mà, la nostra mirada. D'altra banda, també considerem que les famílies són el pilar fonamental en el desenvolupament emocional dels seus fills i filles. És per això que assessorem i orientem a les famílies, amb l'objectiu d'acompanyar-les en tot aquest procés. També intervenim de manera directa, tant de manera grupal, en xicotets grups, en grans grups i individualment, per recolzar, compartir inquietuds i moments vitals de cada alumne i cada alumna, sempre amb una mirada molt individualitzada i amb molt d'interès de conèixer i poder estar al costat de cada persona. Perquè considerem que quan aconseguim cert benestar emocional, aleshores, en aquest moment, estem preparats perquè s'esdevinga l'aprenentatge. Pugui aparèixer la curiositat, les ganes d'aprendre, la creativitat i poder estar implicat en el nostre procés d'aprenentatge.